Hola, em dic Mireia Balaguer i presento el meu projecte de final de grau. Em vaig plantejar el projecte com un repte personal en comptes de com una obligació. Volia demostrar-me a mi mateixa que era capaç d'aplicar tot el que havia après durant el grau en crear un videojoc, el meu primer videojoc. Cubim és un videojoc per Android de tipus puzzle on caldrà fer arribar un làser que il·lumini cada una de les boles dels nivells. A cada nivell hi ha una o més boles de diferents colors. Per completar-lo, el làser que toqui la bola haurà de ser del mateix color. En iniciar el joc per primera vegada, el jugador haurà de superar els 3 primers nivells a mode de tutorial on se li explicarà què és el que fa cada un dels elements del joc. Hi ha diversos elements que formen part del joc. En el primer tutorial s'ensenyen els emissors de llum, que emeten un làser constant, els miralls, que redirigeixen els làsers en un factor de 90 graus, i les boles objectius on hem de fer arribar els làsers. En el segon tutorial s'introdueixen els divisors de llum. Aquests reparteixen la llum en dues direccions oposades quan se li fa arribar un làser per la part central. Per últim, en el tercer tutorial, s'ensenyen els filtres que canvien el color del làser. Actualment només n'hi ha de dos colors, verd i vermell. Quan em vaig plantejar crear un videojoc no tenia ni idea de fer servir Unity ni tan sols d'escriure amb llenguatge C#, però el que sí que havia fet durant el transcurs del grau era estudiar llenguatges similars com ara JavaScript i ActionScript, així que em sentia confiada per aprendre'n un de nou. D'altra banda, assignatures com arquitectura de la informació, disseny d'interfícies i aplicacions Reach Media m'havien format en la creació d'aplicacions interactives, així que aquesta part no em preocupava. Crear un videojoc havia estat sempre el meu somni i no anava a deixar que uns quants obstacles m'ho impedissin. Els primers mesos me'ls vaig passar devorant tutorials i buscant idees que fossin prou bones pel meu primer videojoc. I a més, que fossin idees que pogués realitzar amb els meus pocs coneixements i siguent un equip d'una sola persona. Finalment vaig tenir la idea que es convertiria en Cubim i la vaig començar a crear. Un projecte de Unity consta de diversos elements que estan agrupats sota la carpeta del projecte. Per una banda, els models 3D que he creat amb Maya, i les icones de la interfície que he creat amb Illustrator. Per altra banda, hi ha tots els scripts de C# que he escrit amb Monodevelop. Crear aquests scripts ha sigut un dels reptes més grans que he hagut de superar pel projecte. Planejar tot un videojoc, a la vegada que aprens un llenguatge, no és cosa fàcil. Sort n'he tingut de la documentació oficial de Unity i dels fòrums de preguntes i respostes dels usuaris. Personalment, l'script que m'ha donat més problemes és el que s'encarrega de llegir els swipes del jugador i interpretar-los per fer moure l'objecte en una direcció o una altra. Aquest script el que fa és, primer de tot, detectar si s'ha tocat un objecte amb el dit o amb el ratolí i si l'objecte tocat és movible, passa a interpretar els swipes. Emmagatzema la posició inicial del dit i la posició final, que s'actualitza constantment, calculant així la direcció en la que s'està movent el dit. Si s'ha detectat una de les 6 direccions possibles, procedeix a moure l'objecte mitjançant l'ús de les forces de Unity. Com que la càmera dels escenaris de Cubim es pot rotar per veure l'escena des dels 4 costats, els vectors de direcció s'han hagut d'adequar a cada posició de la càmera. D'aquí la variable Facing Side, que prové d'un altre script. Quan el joc va arribar a la seva fase beta, vaig començar els testos d'usuari. Necessitava comprovar que la meva aplicació funcionava amb diversos dispositius Android i jo només disposava de 2, així que vaig decidir distribuir el joc per les xarxes socials juntament amb una enquesta realitzada amb l'eina online SurveyMonkey. Un total de 26 persones van descarregar el joc i completar l'enquesta.
Des de la web de SurveyMonkey he pogut analitzar les estadístiques i veure en detall quins objectes i quins nivells han donat problemes, així com quins han agradat més. També m'ha permès llegir suggeriments que han escrit els propis jugadors. En general, els resultats van ser positius, tot i que alguns jugadors van queixar-se per la dificultat de moure algunes peces i d'altres comentaven que el videojoc els anava una mica lent. El que més em va sorprendre, però, va ser que en arribar al nivell 4, el primer nivell després dels tutorials, els jugadors es mostraven sorpresos en comprendre que havien de començar a pensar per solucionar el nivell. Molts sospiraven d'esgotament només de pensar-hi. Això em va fer arribar a la conclusió de que els primers nivells del joc havien de ser molt més senzills per atrapar el jugador en un estat de flux i que quan arribessin els nivells complicats ja estigués molt més motivat per superar-los. De cara a un futur tinc previst crear tots aquests nivells nous i organitzar-los perquè s'adaptin a aquesta necessitat. També tinc intenció de millorar el sistema de moviment dels objectes perquè sigui més fàcil d'arrossegar-los. I també tinc diverses idees sobre com millorar el gameplay del joc. Per exemple, afegiria nous divisors de llum que repartirien els làsers en més direccions. I també filtres de colors diferents que fins i tot podrien mesclar colors seguint la síntesi additiva del color, tal com funciona amb la llum. En definitiva, estic molt contenta amb el resultat obtingut i amb tots els coneixements que he adquirit durant aquests mesos. Penso que Kivim té un gran potencial que tinc intenció de perfeccionar per acabar publicant-lo a la botiga de Google Play pròximament. Moltes gràcies!